anem a treballar ara amb aquestes figures de volums i clar, per treballar amb aquestes figures de volums necessitarem aigua. Si jo us suggereixo que feu servir colorant perquè com veieu el color queda molt més espectacular i llavors aquestes plates o algun tipus de manera de recipient perquè no hi hagi tant de mullader a l'aula, però està clar que el que necessiteu és això d'aquí. Això també ho necessitareu per portar a l'aula perquè serà molt necessari. Anem a començar. El primer que s'ha de fer és que el material és que els nanos el toquin, el remenin i juguin amb ell. Llavors el que suggereixo és que agafin i posant aigua en qualsevol de les figures, veure quantes vegades hi cap una dintre de l'altra, si aquest cabrà dintre d'aquest o no hi cabrà, que mesurin una mica i ells facin conjectura i diguéssim, estimin a veure si uns hi caben o no. Això seria una manera de començar. Una altra de xula és treballar amb el litre. Treballem amb el litre, pel concepte del volum. Diguéssim, saber que a mesura que augmento la mida del costat, el volum el que passa és que es multiplica per ell mateix 3 vegades. És a dir, jo tinc un 1, però si faig el doble, haig de fer el doble d'aquí, el doble d'aquí, el doble d'aquí. Amplada, llargada i alçada. I això vol dir que ho multiplico per ell mateix 3 vegades. És a dir, que és el cub. Per això, oh meravella, té forma de cub. En canvi, si ho faig 3 vegades, doncs 3 per 3 per 3, i per això surt. Anem a treballar el decímetre cúbic. Això és un litre, i hem vist que hi ha maneres diferents de veure què és un litre. Podem ensenyar tetabrics, podem ensenyar ampolles, podem ensenyar diversos recipients que tinguin un litre, i els hi farem servir, és un objecte que fan servir molt quotidianament, que és una llauna. I la pregunta serà, quantes llaunes creieu que cabran aquí dintre? I ells diran 2, 3, 4, i aniran fent les seves conjectures. Interessant preguntar-los-hi i a veure. Llavors el que fem nosaltres és omplir-la. Un cop tenim ple, omplim. Ei, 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 que això no està clar. I comencen a dir no, no. Clar, un cop hem omplert, canvia. L'audiència diu ei, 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 que això... No, jo no dic 3, jo no dic 2, perquè ja es veu claríssim que aquí no hi ha la meitat. Omplim la segona i veiem que no s'acaba d'omplir. I queda bastant ple. Però clar, hi cabrà una altra? Vols dir que n'hi cabrà una altra? Hi poseu una mica de teatre i ara és quan deu fer així i aneu omplint, aneu omplint, aneu omplint, aneu omplint, aneu omplint, aneu omplint, aneu omplint i ha quedat quasi ple del tot. Per tant, tenim que 3 llaunes és un litre. Llavors podem parlar dels 33 centilitres, dels 330 mil·lilitres, que el triple són quasi un litre i així tenim aquestes quantitats. Què més? Anem a fer-ne una altra. Ara una altra de molt interessant, que diguéssim a l'ESO costa demostrar i es pot fer a primària també, és aprendre a calcular el volum d'una piràmide. Sabem que el cub, el que hem vist abans en aquests 3 cubs d'aquí, és que senzillament és multiplicar per 3 vegades o multiplicar per l'amplada, la llargada i l'alçada. Però una piràmide, quant és el volum d'una piràmide? Clar, com ho podem demostrar? Costa molt demostrar-ho algebraicament, en canvi, amb volums d'aigua és molt senzill. Quantes vegades cabrà aquesta piràmide aquí dintre? Els fem la mateixa pregunta com a la llauna. Omplim. Un cop heu vist una, quantes creieu que hi cabran aquí? Caben, sembla que siguin més de 2/3, sembla que estigui molt ple, i no. Aquesta és la mostració d'una de les fórmules que més els costa entendre. I d'aquesta manera la viuen ells, la senten i l'aprenen. Quantes vegades hi cap? Hi cap justament a exactament 3 vegades. Però clar, si hi cap 3 vegades, què vol dir? Que el volum de la piràmide és igual que el volum del prisma o del cub en aquest cas, per tant la llauna també. Per tant, aquí ha d'haver-hi el mateix. Hi cap el mateix aquí? Justament ara veuré que si l'omplo, tinc la llauna, que és la mateixa quantitat. Per tant, tenim 3 vegades. Molt bé, ara és qüestió de continuar l'exercici amb les piràmides. Per exemple, si tenim una piràmide en base hexagonal, tenim el prisma en base hexagonal, doncs també hi ha d'haver-hi 3 vegades. Tenim aquest prisma en base triangular i aquest també, que tenen la mateixa alçada, també. I fins i tot podem treballar amb el con i el cilindre. I així ens podem demostrar
les diferents àrees del volum. I també, si voleu, podeu jugar. Una altra que és curiosa és treballar amb que, justament, si jo agafo el con i l'esfera i els poso dintre del cilindre, que tenen la mateixa alçada i el mateix diàmetre, veureu que, justament, una esfera i un con és igual que un cilindre.